Són fotografies fetes pel fotoperiodista més prolífic de la història de Barcelona. Ara es recullen en una exposició que du el seu nom, Carlos Pérez de Rozas, Crònica Gràfica de Barcelona 1931-1954. Ell és el primer d'una nissaga llarga de fotoperiodistes. Nascut a Madrid, en el si d'una família benestant, va traslladar-se a Barcelona el 1903 i va cobrir fotogràficament períodes intensos com la Segona República, la Guerra Civil i la postguerra. Repassant la seva biografia, veiem un gran professional que treballa al servei de diversos clients, del propi Ajuntament de Barcelona, també de La Vanguardia, del Diagráfico, i que no té una afiliació política tan clara. Sí que és molt conegut el seu treball en els anys de la postguerra, atès que en aquells anys pràcticament és l'únic fotoperiodista en alguns moments, però en canvi veiem un treball molt brillant en els anys de la República, treballant per les institucions republicanes, i en els anys de la guerra doncs hem descobert imatges inèdites d'uns treballs per encàrrec de la CNT, per exemple. Les fotografies que es mostren en l'exposició formen part del fons documental de Pérez de Rozas, el més extens de l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona, amb més de 800.000 fotografies. L'Arxiu Fotogràfic no seria el mateix sense el fons Pérez de Rozas. De fet, a l'arxiu conservem la crònica gràfica que ja en el seu moment se li va encarregar des de l'Ajuntament, que serien unes 80.000 imatges, però a més tot això l'any 1999, si no m'equivoco, es va completar doncs, amb l'adquisició del fons de la família. L'exposició també ofereix un suport digital en què els ciutadans poden consultar les fotografies des de casa i aportar informació que puguin tenir sobre les persones o els esdeveniments que hi apareixen. Una manera de contribuir entre tots a millorar la memòria gràfica de la ciutat.